president i el nostre president infantil. Anem a fer l'encès a tots vosaltres i quan vinguin les falleres majors i les corredors li farem l'encesa per a ell. Como la otra, señor Mariano, ilumina las flores de la luz.
presentació de la falla Cuba Literatura Femení. Si que demanaria un fort aplaudiment per a Mariano Lai, creador d'esta obra. Moltíssimes gràcies, muchas gracias, Mariano, por esta verdadera